camí. Ja sé que esteu cansats, que és l'hora que ja sopar, però procuraré ser el més breu possible encara que tinguin algunes coses que sé. Jo, com us he dit, soc mestra d'educació infantil, vinc de l'Escola Cervantes de Vila-real, així m'acompanyen els meus companys, i vinc a contar-vos quines són les actuacions educatives d'èxit que nosaltres hem implantat en la nostra metodologia i que formen part dintre de la nostra programació anual del nostre cicle. Molt bé. Com podeu veure, aquestes són les 5 actuacions d'èxit que estem portant endavant en el nostre centre, tant a nivell de primària com a d'infantil, però jo com a infantil vinc a explicar el del meu cicle. Podeu veure que estem utilitzant grups interactius, tallers interdisciplinari, grups d'investigació, tertúlia dialògica i tutoria entre iguals. Anem a veure els grups interactius. Els grups interactius són una activitat que es realitza dins de la classe, en grups molt reduïts. Dividim la classe en 3, 4 o 5 grups dependint del número d'alumnes. Nosaltres, com les nostres classes són molt nombroses, les hem dividides en 3 grups. Cada grup va dirigit per una persona adulta que no és la tutora. Normalment és un pare, una mare o un familiar d'algun xiquet de l'aula. La funció de l'adult no és dir «Ale, xiquets, anem a fer aquesta activitat». No. La funció és que tenen que orientar al grup per a que entre ells mateixos tenen que arribar a la conclusió de què és el que cal fer en l'activitat que se'ls ha proposat. També orienta un poquet al grup de com poden ajudar-se uns en els altres a l'hora de realitzar l'activitat que s'està proposant. L'activitat no dura més de 10 minuts. És una activitat que té 2 parts. Una part que és manipulativa, en la que els xiquets observen, experimenten i raonen allò que van a fer. I després ja se'ls presenta l'activitat individual, el treball individual de cadascú. Bé, aquesta activitat és rotatòria, vol dir que els adults, quan acaba la sessió, deuen d'haver passat per tots els grups i tots els grups han tingut que fer totes les activitats que s'han programat. Normalment se programa igual nombre d'activitats que de grups. Això ho fem cada 15 dies. I per part dels pares els agrada molt perquè, clar, ells mateixos veuen que estan directament participant en l'aprenentatge dels seus fills. I com des del punt de vista de les tutores pensem que és molt productiu perquè al treballar en grups reduïts pots atendre la diversitat i pots atendre aquelles deficiències que poden tindre alguns alumnes de la nostra classe, l'aula. També és una manera de tindre una relació bona entre família i escola. Els tallers internivell. Els tallers internivell, tant com els grups interactius, són un reclam per a captar els pares per a que vinguin a l'escola i participen directament en les activitats que programem al nostre centre. Quan les meves companyes i jo es vam plantejar de fer tallers internivells a l'escola, vam pensar que teníem que programar unes activitats que foren lúdiques, dinàmiques i diferents a les que fem realment des de la classe. Vam tindre clar que eren activitats que tenien de participar alumnes, mestres i famílies. Els grups devien de ser heterogenis. Cada grup tenia que tindre alumnes de 3, 4 i de 5 anys, de manera que aquests xiquets es relacionaven i treballaven amb altres companys d'altres classes i d'altres edats. També aprofitaven que els alumnes de més edat, que eren els de 5, podien ajudar els de 4 i els de 3 a l'hora de fer l'activitat dins del taller. Així es van plantejar de fer 7 tallers. Un era el de cuina creativa, un altre el de confecció d'avaloris, de pulseres i collars, un altre elaboració d'un instrument, jocs, podem veure
jocs populars al pati i veure també com erupcionava un volcà. Una vegada teníem planificats els tallers, la distribució dels grups, vam pensar que si fem igual número de grups que de tallers, el número de grups d'alumnes era molt desitjat o d'acceptar més per grup. I llavors vam dir que això vam veure que no seria productiu, que havia de ser grups més reduïts, sobre 8 o 9 alumnes. Què vam pensar? Duplicar els grups, de manera que a cada taller se realitzaven 2 grups al mateix temps. Eren 14 grups. Clar, ahir vam tenir la necessitat de buscar i demanar ajuda a les famílies, perquè si no, no érem suficients tutores i mestres per portar endavant els tallers intervinents. Una vegada ja els grups van estar ja formats, cada taller se feia 2 grups al mateix temps i un grup estava tutoritzat, o sigui, dirigit per la mestra i en ajuda de pare o mare de l'alumne. I l'altre grup, que se feia al mateix temps, el feien només els pares, però no passem corrents perquè ja tallers interdivell està, grups d'investigació. Els grups d'investigació són una altra activitat que se realitza dins de l'aula. Sabeu que treballem per projectes educatius. Cada grup s'encarrega d'anar a l'ordinador i investigar un punt del projecte que estem treballant en el centre, en la nostra aula. Els xiquets van a l'ordinador, investiguen, aprenen, elegeixen imatges i confeccionen un text. Això ho imprimeixen i ho plasmen en una cartolina que podeu veure ahir, que els servirà després com a suport visual per explicar als seus companys el que han après aquest dia quan han anat a l'ordinador. Seguidament es fan unes xicotetes qüestions als seus companys per veure si allò que ells han explicat ho han captat i ho han comprès i ho han conformat. Ells se suposa que ho han comprès quan han anat. Això es fa 4 o 5 sessions a la setmana, depenent del número de grups que tinguem la classe. I això és conforme treballem els projectes educatius. Tertúlia dialògica. La tertúlia dialògica és una altra activitat que se fa dins de l'aula en la que dividim els alumnes en 2 grups. Es tracta de contar-los un conte, el mateix conte als 2 grups per igual. Un es queda a la classe i l'altre el portem a l'aula de psicomotricitat. Un dels 2 grups s'encarrega de formular o de preparar unes preguntes sobre el que han escoltat el conte i quan després faran la posta en comú, aquest grup els preguntarà als seus companys de l'altre grup i iniciaran un diàleg. A la següent sessió s'invertiran els rols. Els que han contestat prepararan les preguntes al grup que anteriorment han formulat les qüestions. Quan es van plantejar de fer aquesta activitat, vam pensar que els contes devien de treballar-los en els bons modals. Bons modals a la classe, bons modals al parc, bons modals a casa, bons modals quan anem a un museu, i cada sessió treballàvem un conte referit a un modal en concret d'una situació que s'ha trobat. Passem ja quasi a casa. Tutoria entre iguals. La tutoria entre iguals és una acció que es realitza per parelles. Un fa de mestre i l'altre fa d'alumne. Nosaltres en el nostre col·le gastem el contacontes, que els alumnes de primària venen cada 15 dies a contar-los un conte als xiquets d'infantil. Al principi de curs elaborem les parelles, un xiquet de primària amb un xiquet infantil. Aquesta parella no canvia durant un trimestre. La relació afectiva que s'estableix entre aquests 2 xiquets durant aquest període de temps és molt enriquidora i molt bonica, perquè veus que quan venen a contar el conte de primària, a vegades ens han fet un dibuix o ens han fet un treball de manualitat en casa o a l'escola i que se'l regalen al xiquet infantil. Ahí podeu veure com els xiquets quan venen al centre infantil, venen al centre de primària, agafen directament la seva parelleta, elegeixen un lloc al pati tranquil·lament i els conten el seu conte. El conte pot ser o bé portat de casa o bé que l'han agafat de la biblioteca d'aula o de la biblioteca
del centre. I quan acaba el trimestre canvien les parelles. I bé, ara simplement dir que si teniu dos correus, si voleu més informació sobre d'alguna activitat o d'alguna acció que us he explicat, podeu ficar-vos en contacte en aquests dos correus, que és una companya meva i un meu, i res, simplement dir que ho he tingut que contar molt a pressa, que sé que estem molt cansats, però bé, una miqueta